Una de cada quatre persones ha tingut o tindrà al llarg de la seva vida algun trastorn mental. Depressió, angoixa, esquizofrènia, trastorn bipolar o autisme en són alguns exemples. Sovint no hi ha cap diagnosi al darrere i per això els casos coneguts i reconeguts són relativament molt pocs. El novembre del 2017 es va fundar la Delegació del Vallès Occidental d'Activament, col·lectiu actiu de persones amb experiència del trastorn mental. El seu objectiu és donar-se suport els uns als altres amb els grups d'ajuda mútua. També fan tallers de dibuix creatius, passejades per Vall Paradís i assemblees. Cada persona té el seu propi tractament i hi ha gent que no va tampoc ni a psiquiatre ni a psicòleg perquè ja està bé, no? Però la majoria anem a psiquiatre, alguns anem a psicòlegs i llavors també tenim els grups d'ajuda mútua, que són per sentir-te millor, per sentir-te més escoltat, per sentir-te entès, sense que et jutgin, poder compartir. És un suport molt diferent, que també ens podem donar microconsells, no consells, però dir a mi em va anar bé tal cosa i l'altra cosa no em va anar gens bé i l'altra si vol ho agafa i si no, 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 perquè cada persona som diferents i això ho respectem moltíssim. Activament Catalunya reconeix que les persones amb trastorns mentals no els ha anat gens bé el confinament, especialment a les que viuen soles. Han fet algunes trobades de forma telemàtica, però no tothom té accés a les noves tecnologies. No ha estat fins aquesta setmana que han pogut reprendre algunes sessions presencials al Casal Cívic de Can Aurell. Sí, hi ha persones que s'han sentit molt soles, no? Que el fet de no poder anar a dibuix creatiu, a les assemblees, als GAMs, els ha limitat la vida quotidiana i llavors s'han quedat tancades a casa sense fer res, sense contacte amb ningú i s'han sentit més aïllades que mai i han empitjorat. Sí, necessitem contacte físic, visual i tàctil, sí, sí, sí. I la veritat és que el confinament ha sigut al principi, vam quedar tots parats, esperant a veure com evolucionaria, no fèiem res els primers 15 dies. Després vam reemprendre els grups d'ajuda mútua i les assemblees de forma virtual. El que passa és que no tothom té internet, no tothom se sent còmode amb les noves tecnologies, fins i tot tenim alguns socis i sòcies que no tenen smartphones. Després de vacances, Activament Vallès Occidental començarà a preparar per l'octubre de l'any que ve un festival creatiu i participatiu anomenat Creativament.